concretament hi ha un teixit industrial, tant de l'àrea de la biomedicina o de la salut com d'altres àrees que també són necessàries perquè la ciència ara és una ciència interdisciplinària i, per tant, aquí hem encara de bastir molts ponts entre l'empresa i els centres de recerca per poder realment consolidar això i fer un pas gran endavant. Fer una carrera científica és apassionant. Si una persona té curiositat per una pregunta i per poder bastir les eines per respondre-la, això té un nivell de satisfacció que jo crec que si tens una mica de cuc per la ciència no és comparable amb res.